Quarta i última sessió de Sant Jordi a la Societat. Avui llegiré un llibre d'en William Somerset Maugham, que va ser portat al cine. És un dels escriptors més destacats i prolífics de la narrativa anglesa de la primera meitat del segle XX. Va compaginar la seva extensa carrera literària amb ocupacions tan curioses com ara fer d'espia per als serveis secrets britànics o de guionista per a diversos estudis de Hollywood. De fet, La Carta, publicada en 1927, va tenir al cap d'uns anys una magnífica adaptació cinematogràfica amb Bette Davis com a protagonista. El sol espategava amb força al moll de fora. Una còrroa d'autos, camions i autobusos, vehicles particulars i assalariats s'apressava amunt i avall per l'avinguda atapeïda i tots els xòfers trucaven al clàxon. Els bicitaxis s'obrien pas àgilment entre la gernació i els culis, esbufegant, tenien prou alè per repartir-se crits. Els venedors itinerants anunciaven les seves mercaderies. Singapur és el punt de trobada d'un centenar de pobles on homes de tots colors, negres, xinesos, malais, armenis, jueus i bengalís, s'escridassaven fent un bon escàndol. Però al despatx del senyor Ripley, Joyce i Naylor hi feia una fresqueta agradable. I era fosc. Hi havia un silenci molt agradable, comparat amb aquell rebombori incessant. El senyor Joyce era al seu despatx, rere l'escriptori, amb un ventilador elèctric encarat cap a ell a tota marxa. Estava reclinat a la butaca, repenjat de colzes i ajuntant les mans per les puntes dels dits. Clavava la mirada en els volums arrocinats dels repertoris de jurisprudència que hi havia arrenglenats en un llarg prestatge just al davant. Al capdamunt de l'armari hi tenia unes caixes quadrades d'estany lacat amb els noms pintats de diversos clients. Van trucar a la porta. Endavant. La va obrir un empleat xinès amb uns pantalons de lona que feien molt elegant. Ha arribat el senyor Crosby, senyor. Parlava l'idioma perfectament, subratllant cada paraula amb precisió. Sovint el senyor Joyce es feia creus que sabés tot aquell vocabulari. Long Xin Shen era cantonès i havia estudiat dret a l'Associació Professional de Gary Sin. Feia 1 o 2 anys que treballava amb el senyor Ripley, Joyce i Naylor per preparar-se abans d'obrir el seu bufet propi. Era diligent, servicial i tenia un caràcter exemplar. Fàcil passar, va dir el senyor Joyce. Es va alçar per oferir una encaixada al visitant i li va demanar que segués, moment en què la llum va il·luminar el nouvingut. Era un home silenciós, i va contemplar en Robert Crosby un minut llarg sense badar boca. En Crosby era un homenot, feia més de 1,85 m, sapat i ample d'espatlles. Comerciava amb cautxo i estava fort per l'exercici constant que suposava trascar per la plantació i també pel tenis, que li servia d'esbargiment quan plegava la feina. Tenia la pell molt torrada, tant les mans peludes com els peus que calçaven unes botes engabanyadores els tenia enormes, i el senyor Joyce es va adonar que amb un sol cop aquell puny tan imponent seria capaç de matar el Tàmil, que era un nyicris. Però en aquells ulls blaus no hi havia ni gota de violència. I la cara, amb les faccions brutoses i adotzenades, era sincera, franca i honesta. En aquella ocasió, però, acusava una gran angoixa a la mirada. Estava demacrat i feia ulleres. Fas cara de no haver dormit gaire últimament, va dir el senyor Joyce. Tens raó. Aleshores, el senyor Joyce es va adonar del barret vell de feltre d'ala ample que en Crosby havia deixat al damunt de la taula, i tot seguit els ulls li van fer cap als pantalons curts caquis que duia, que el deixaven al descobert unes cuixes peludes i vermelles. El polo que portava desbotonat, sense corbata, i a la caçadora caqui ronyosa, amb els punys de les mànigues apujats. El senyor Joyce va arrufar una mica el front. Has de fer el cor fort, home, mantenir la calma. No, si estic bé. Has vist ja la teva dona avui? Aquesta tarda la veuré. La veritat és que em fa molta ràbia que l'hagin detinguda. No teníem més remei, va respondre el senyor Joyce amb el seu to de veu tranquil i impassible. Doncs em pensava que la deixarien sortir sota fiança. Home, l'acusació és molt greu. Quina desgràcia. Va fer el que qualsevol dona amb una mica de dignitat hauria fet en el seu lloc. La Leslie és la millor dona del món. Seria incapaç de fer mal a una mosca. És que no me'n sé avenir. Fa 12 anys que som casats. Et penses que no la conec? Per Déu. Arribo a topar amb el personatge i l'escanyo jo mateix. Me l'hauria carregat sense dubtar-lo ni un moment. I tu hauries fet el mateix.
Estimat amic, tothom et dona la raó. Ningú no sap dir res de bo d'en Hammond. Aconseguirem que la deixin anar. M'estranyaria que el jutge o els pèrits entressin al jutjat sense el convenciment més absolut que la declararen innocent. No l'haurien hagut ni de detenir. A més, és espantós, amb tot el que ha passat la pobra noia i que ara la submetin al suplici d'un judici. D'ençà que he arribat a Singapur no he vist ningú, home o dona, que no m'hagi dit que la Leslie estava carregada de motius per fer el que va fer. Em sembla una salvatjada tenir-la tantes setmanes a la garjola. La llei és la llei. Al capdavall va confessar haver matat un home. És esgarrifós i em sap un greu terrible, tant per tu com per a ella. Jo rai, diu en Crosby, però és evident que aquí s'ha comès un homicidi i en una societat civilitzada és inevitable que hi hagi un judici. També és un homicidi si extermines una bèstia execrable? Li va disparar com ho hauria fet un gos rabiós. El senyor Joyce es va repenjar a la cadira i un cop més va juntar els dits de les dues mans. Es va estar una estona sense dir res. Faltaria el meu deure com a assessor jurídic teu, va dir finalment amb veu pausada, si no et digués que hi ha un aspecte que em provoca un cert neguit. Si la teva dona tan sols hagués disparat un cop en Hammond, la cosa seria bufar fer ampolles. Per desgràcia, però, ho va fer 6 vegades. L'explicació que en dona ella és ben senzilla. En aquelles circumstàncies tothom hauria fet el mateix. I no en tinc cap dubte, va dir el senyor Joyce, i per descomptat, crec que el que diu té tota lògica, però no serveix de res, fer com si els fets no existissin. Sempre és bo posar-se a la pell de l'altre, i no et negaré pas que si jo fos el fiscal de la corona, aquest és justament el punt en què centraria la meva investigació. Benvolgut amic, això és una bona bestiesa. El senyor Joyce va fulminar en Robert Croix amb la mirada. Els seus llavis molsuts van delinear l'ombra d'un somriure. En Crosby era bon noi, però no es podia dir que allargués gaire. De ben segur que no té cap importància, va respondre l'advocat. M'ha semblat que era un aspecte a comentar i prou. Ara ja no falta gaire, i quan tot això s'hagi acabat et recomano que us aneu de viatge a alguna banda amb la dona i ho deixeu córrer. Tenim molts números que l'absolguin, però un judici d'aquestes característiques et mina l'ànim i segur que a tots dos us convindrà reposar. En Crosby va somriure per primer cop i, curiosament, el somrís li va canviar la cara. El feia oblidar la vulgaritat i només li veies la bontat de l'ànima. Em sembla que a mi em farà més falta que la Leslie. Ella ho porta fantàsticament. Redéu, que és de pedra picada, aquesta dona. Sí, m'ha sorprès molt que sàpiga dominar-se tan bé, va dir l'advocat. No hauria dit mai que fos capaç d'aquesta determinació. Ateses les seves obligacions com a representant legal, des de la detenció havia interrogat la senyora Crosby moltes vegades. Li havien fet la vida tan fàcil com es podia, però no deixava de ser a la presó, pendent de ser jutjada per homicidi, i no hauria sorprès ningú que estigués feta un sac de nervis. I tanmateix, semblava portar el seu turment amb serenor. Llegia sovint, feia tant d'exercici com podia, i per gràcia de les autoritats, s'aplicava a fer puntes de coixí, cosa que l'havia tinguda discreta totes aquelles hores d'indolència. Quan el senyor Joyce l'anava a veure, sempre duia un vestit fresc i senzill. Anava pentinada amb cura i duia la manicura feta. Se la veia calmada. Fins i tot feia broma de les petites noces de les seves circumstàncies. Li veies un deix de despreocupació en la manera que parlava de la tragèdia, i el senyor Joyce pensava que només la seva bona criança li devia impedir trobar un xic ridícul en una situació tan eminentment seriosa. El va sorprendre, perquè no s'havia imaginat mai que la dona que tingués sentit de l'humor. Feia una bona colla d'anys que la coneixia, tot i que s'havien vist de manera intermitent. Quan ella passava per Singapur, acostumava a sopar amb ell i la seva dona, i en una o dues ocasions havia estat tot un cap de setmana amb ells al bungalou que tenien a la costa. La seva dona s'havia passat 2 setmanes amb ella a la finca i havia coincidit amb en Geoffrey Hammond, moltíssims cops. Les dues parelles s'havien fet prou, sense arribar a ser íntims, i era per això que el Robert Crosby havia corregut cap a Singapur just després de la catàstrofe i havia suplicat al senyor Joyce que s'encarregués personalment de defensar la seva esposa. La història que ella li va explicar el primer cop que la va veure no l'havia modificada en el més petit detall. L'havia explicada amb la mateixa fredor llavors, poques hores després de la tragèdia, com ho feia ara, i ho feia d'una manera ben connexa, amb veu serena i calmada, i l'únic indici de confusió es va produir quan es va enrojolar una mica descrivint un parell d'incidents.
Era l'última dona de qui es podria esperar que li passés una cosa com aquella. Tenia 30 poc anys, era una criatura fràgil, ni baixa ni alta, i més graciosa que bonica. Tenia uns canells i uns turmells molt delicats, però era d'allò més prima i li veies l'ossada de les mans a través de la pell blanca i unes venes grogues i blaves. La cara era grisa i els llavis pàl·lids. No veies de quin color tenia els ulls. Tenia una bona tofa de cabells castanys clars amb una lleu ondulació natural. Era una dona silenciosa, agradable i senzilla. Tenia molt bon tracte i, si no queia gaire bé, era perquè arrossegava una certa timidesa. Era fàcil d'entendre, perquè els terratinents fan vida solitària i a casa seva, amb la gent que ella coneixia, era encantadora, a la seva manera. La senyora Joyce, després de conviure aquelles setmanes, havia dit al seu marit que la Leslie havia estat una anfitriona molt agradable. Quan la coneixes, sorprèn que fos tan llegida i que pogués arribar a ser tan divertida. Era l'última dona del planeta capaç de cometre un assassinat. El senyor Joyce va fer fora en Robert Crosby amb les paraules més tranquil·litzadores que va trobar i en tornar a estar sol al seu despatx va repassar l'expedient full rere full. El cas corria de boca en boca, se'n parlava a tots els locals, durant tots els sopars, d'una punta a l'altra de la península, de Singapur a Penang. Els fets de la senyora Crosby relataven no tenien cap misteri. El seu marit se n'havia anat a Singapur per negocis i aquella nit s'havia quedat sola. Havia sopat sense companyia i després s'havia assegut a la saleta a fer puntes. L'estança donava l'eixida. Al bungalou no hi havia ningú, perquè els criats s'havien retirat a les seves cambres de l'altra punta del recinte. Tot d'una, es va sorprendre de sentir aquelles petjades al caminet de terra del jardí. Les petjades d'unes botes, cosa que indicava que es tractava d'un home blanc i no d'un indígena, perquè no havia sentit acostar-se a cap vehicle i no s'imaginava qui podia venir a veure a aquelles hores. Algú va enfilar els pocs esglaons d'entrada al bungalou, va travessar l'eixida i es va plantar a la porta de la sala on era ella. En un primer moment no va reconèixer la visita. Ella seia en una butaca, sota un llum amb pantalla, i ell estava dret, d'esquena a la foscor. «Que puc entrar?», va dir l'home. Ni tan sols va reconèixer la veu. «Qui hi ha?», va preguntar ella. Duia ulleres per fer les labors i per parlar-s'hi se les va treure. «És clar, entra a veure alguna cosa». Es va aixecar i va donar-se la mà amb cordialitat. Estava una mica sorpresa de veure'l, perquè tot i que eren veïns, ni ella ni el Robert l'havien tractat gaire últimament, i ella feia setmanes que no el veia. Era administrador d'una finca de cautxo a més de 10 quilòmetres de la seva, i no s'explicava com era que havia decidit venir a veure'ls tan tard. «En Robert no hi és», va dir-li, «ha hagut de fer nit a Singapur». Potser ell considerava que la visita exigia una explicació, perquè va dir, «Ja em dispensaràs, em sentia molt sol aquesta nit i m'ha passat pel cap venir a veure com estàveu. I pot saber com has vingut? No he sentit cap cotxe. L'he deixat a la carretera, més avall. He pensat que potser us agafaria al llit dormint». I tenia el seu sentit. L'amo d'una plantació es lleva a trenc de l'alba per passar revista als treballadors i poc després de sopar agraeix ficar-se al llit. Com que el Robert era fora, no hi havia whisky amb soda a la sala. La Leslie no va fer cridar el mosso, que ja devia estar dormint, sinó que en va anar a buscar-lo personalment. El convidat es va preparar un combinat i va omplir la pipa. En Geoff Hammond tenia una bona colla d'amics a la colònia. En aquell moment devia tenir 30 anys llargs, però hi havia arribat quan era un marrec. Havia estat un dels primers en presentar-se voluntari a l'esclatar la guerra i havia fet bona sort. Al cap de 2 anys, una ferida al genoll havia fet que l'invalidessin de l'exèrcit, però va tornar als Estats Malais Federats amb una ordre de servei distingit i una creu militar. Era un dels millors jugadors de billar de la colònia. Havia estat un ballador extraordinari i molt bon tenista, però fins i tot quan ja no ballava i havien perdut molt pel genoll encarcarat, tenia el do de la popularitat i li queia bé a tothom. Era alt i ben plantat, amb uns ulls blaus molt atractius i un cap elegant amb cabells negres arrissats. Els gats vells deien que el seu únic defecte era que tenia massa tirada amb les dones i després de la catàstrofe juraven que ells sempre havien sabut que allò el duria pel pedregar. Llavors, en Hammond va començar a xerrar amb la Leslie de les notícies de la zona, les properes curses de Singapur, el preu del cautxo i si acabaria matant un tigre que feia poc havien vist pels voltants. Ella patia per enllestir les puntes de coixí abans d'una data determinada, perquè les volia enviar a casa per l'aniversari de la seva mare. Així que es va tornar a posar les ulleres i es va acostar a la cadira, a la tauleta on tenia el coixí.
No sé per què els dus, aquestes ullerotes de pasta, li va dir ell. No veig per què una dona tan bonica s'ha d'esforçar tant per semblar lletja. El comentari la va deixar una mica parada. No se li havia adreçat mai d'aquell to. Tampoc no és que em crevi bonica com un sol. I si m'ho preguntes així de cop, segurament et diré que m'importa ben poc que em trobis lletja o no. No et trobo pas lletja, ets ben guapa. Molt amable, va respondre ella amb un somriure. Però llavors l'única explicació possible és que no tens ni 2 dits de front. Ell va riure entre dents. De tota manera, es va alçar i va asseure en una altra cadira més a prop d'ella. Ara no tindràs les penques de negar-me que tens les mans més bufones del món, va dir ell. Va fer el gest d'agafar-li una i ella li va tossar amb suavitat. No siguis sense, vés a seure allà i no diguis rucades o et faig fora. L'home no es va moure. Que no ho saps, que estic perdudament enamorat de tu, va dir ell. Ella va continuar sense immutar-se. Doncs no m'ho crec gens, i encara que fos veritat no vull que ho diguis això. Sobretot estava sorpresa pel que deia aquell home, perquè aquells 7 anys que feia que el coneixia no li havia parat mai cap atenció particular. Quan havia tornat de la guerra s'havien freqüentat i en alguna ocasió, estant malalt, el Robert l'havia anat a buscar i se l'havia endut al bungalou amb el cotxe. S'havia instal·lat 2 setmanes a casa d'ells, però no coincidien en interessos i la relació no havia madurat mai prou per tornar-se una amistat. Feia 2 o 3 anys que el veien en comptades ocasions. De tant en tant venia a jugar al tenis, a vegades se'l trobaven a la festa que havia muntat algun terratinent, però el que acostumava a passar era que durant un mes sencer no li tornaven a veure el pèl. Es va prendre un altre whisky amb soda. La Leslie no sabia si ja havia arribat begut. Li veia una cosa estranya i això la posava un xic nerviosa. Va veure que servia la beguda tot empipat. Si jo fos tu, pararia de beure, va dir ella encara de bones maneres. Ell va buidar el got i el va deixar a taula. Et penses que t'ho he dit perquè vaig gat? Va voler saber de sobte. És l'explicació més lògica, no? Doncs és mentida. T'estimo des del primer cop que et vaig veure. M'he mossegat la llengua tant com he pogut, però ara que ja és hora de que tot això surti. T'estimo, t'estimo, t'estimo. Ella es va aixecar i amb cura va desar el cosí. Bona nit, li va dir. No me'n penso anar. Però a veure, tros de beneit, que no saps que jo no he estimat mai a ningú que no sigui en Robert i que encara que no l'estimés, tu series l'últim home en què em fixaria? I a mi tant me fa això, el Robert és fora. Mira, si no te'n vas ara mateix, cridaré els nois i et faran fora de mala manera. Des d'aquí no et sentiran. Començava a estar molt enfadada, va fer com si anés a sortir a l'eixida, perquè des d'allà el mosso de la casa segur que la sentiria, però ell la va agafar del braç. Deixa'm anar! Va cridar ella, feta una fúria. Ni pensar-ho, ara ja et tinc. Ella va obrir la boca i va xisclar. Mosso! Mosso! Però amb un gest ràpid ell li va tapar la boca amb la mà. A l'instant la va tenir agafada pels braços i la besava amb passió. Ella s'hi resistia apartant els llavis d'aquella boca encesa. No, exclamava ella, deixa'm en pau, que no vull! Cada cop en tenia menys el que va passar després. Tot el que havia dit fins aleshores ho recordava fil per randa, però de cop les paraules d'ell la saltaven a l'orella enmig d'una boirina d'horror i de por. Semblava que ell li estigués suplicant amor. Va esclafir en declaracions de passió, abraçant-la impulsivament. Se sentia desvalguda perquè ell era un home forçut i li tenia els braços subjectats als costats. Les estrebades d'ella eren infructuoses i notava que cada cop perdia més les forces. Li feia por desfallir i l'alè calent que ell li abocava a la cara li feia venir unes basques esgarrifoses. La va besar a la boca, als ulls, a les galtes, als cabells. La pressió dels braços li feia mal de debò. La va alçar del terra. Ella va provar de clavar-li un cop de peu, però ell es va limitar a agafar-la amb més força. Havia parat de parlar, però ella es va fixar que ell tenia la cara blanca com el paper i els ulls encesos en desig. La portava al dormitori. Ja no era un home civilitzat, sinó un salvatge. Amb la corredissa va ensopegar contra una taula que va trobar pel camí. El genoll rígid el feia caminar una mica carranc i amb el pes de la dona els braços van caure. Al cap d'un instant ella ja se n'havia escapolit. Va córrer a l'altra banda del sofà. Ella es va aixecar d'una revolada i se li va abraonar. Damunt de l'escriptori hi havia un revòlver. No és que fos poruga, però en Robert havia de passar tota la nit fora i tenia pensat endur-se-la a l'habitació quan anés a dormir. És per això que estava allà per casualitat. Estava més morta que viva, no sabia ni què feia. Va sentir un esclat. Va veure que en Hammond feia tentines. Va pronunciar alguna cosa, però no el va entendre. Ell va sortir a l'eixida repenjant-se com podia.
Ella estava molt exaltada, fora de si. El va seguir fins a fora. Sí, això creu. El devia d'haver seguit, tot i que no en guardava cap record. Va seguir disparant. Un tret, un altre tret, un altre tret, un altre tret, fins a buidar les 6 recambres. En Hammond es va desplomar sobre el terra de l'eixida. Va quedar tot fet un manyoc ensangonat. Quan els nois van venir corrents, espantats per les descàrregues, la van trobar dreta al costat d'en Hammond amb el revòlver encara a la mà. I en Hammond sense vida. Ella se'ls va mirar un instant sense dir res. Els Mossos es van quedar fent pinya, espantats. Va deixar caure el revòlver i sense dir paraula va fer mitja volta i va entrar a la saleta. Van veure que es ficava al dormitori i tancava amb clau. No van gosar tocar el cadàver, però se'l miràvem amb l'esglai als ulls, parlant a mitja veu. Finalment, el capatàs de la colla va fer el cor fort. En Robert havia anat a Singapur amb la motocicleta i el cotxe dormia al garatge. Van manar els ells que el tragués. Havien de córrer cap a l'oficina d'auxiliar del districte a explicar-li el que havia passat. Va replegar el revòlver i se'l va guardar a la butxaca. L'oficial, que es deia Withers, vivia a les afores del poble més proper, a 50 quilòmetres. Van trigar 1 hora i mitja en trobar-lo. Tothom dormia i van haver de despertar els Mossos. Per fi va aparèixer i li van transmetre l'encàrrec. El capatàs li va ensenyar el revòlver com a prova del que relatava. L'oficial va anar a l'habitació a vestir-se. Va manar que li portessin el cotxe. Tot just despuntava el dia quan va arribar al bungalop dels Crosby. Es va afanyar a enfilar els graons de l'eixida i va frenar en sec en veure el cos d'en Hammond ajagut on s'havia desplomat. Li va tocar la cara. Estava freda. «On és la senyora?», va demanar el criat. El xinès li va assenyalar el dormitori. En Withers es va tensar a la porta i va trucar. No hi va haver resposta. Va fer un segon truc. «Senyora Crosby?», va cridar. «Qui hi ha?». «En Withers». Es va fer un silenci. Tot seguit va despassar la balda i de mica en mica la porta es va obrir. La Leslie va aparèixer davant seu. No s'havia ficat al llit. Duia el mateix vestit d'estar per casa amb el que havia sopat. Es va quedar palplantada, observant l'oficial en silenci. «El seu criat m'ha vingut a buscar», li va dir. «En Hammond? Però què ha fet?» Em volia violar i l'he disparat». «Però Déu del cel, val més que surti, senyora. Expliqui'm què ha passat exactament». Ara no puc. M'ha de concedir una estona. Faci venir el meu marit». En Withers era jove i no sabia ben bé què calia fer en una urgència tan apartada de les seves atribucions habituals. La Leslie es va negar a dir res fins que al final va arribar en Robert. Aleshores va explicar als 2 homes la història, de la qual, des d'aquell moment, l'havia repetida diverses vegades i no s'havia desviat gens ni mica. El moment al qual no deixava de donar voltes al senyor Joyce era el tiroteig. Com a advocat, l'amoïnava que la Leslie hagués disparat no una vegada, sinó 6, i l'autòpsia del cadàver va demostrar que 4 d'aquells trets s'havien disparat a boca de canó. Gairebé es podia imaginar que quan l'home s'havia ensorrat, ella se li havia acostat i l'havia cosit a trets amb les bales que quedaven al revòlver. La dona va confessar que la memòria tan exacta en tot el que havia esdevingut fins aleshores, en aquell punt li fallava. No en recordava res. Tot apuntava a una fúria incontrolable, però una fúria incontrolable era l'última cosa que es podia esperar d'aquella dona tan callada i poderosa. El senyor Joyce feia una bona colla d'anys que la coneixia i sempre li havia semblat una persona impassible. Durant les setmanes que l'havien transcorregut des de la tragèdia, havia mostrat un trem extraordinari. El senyor Joyce es va arronsar d'espatlles. La veritat és que, va reflexionar, fa de mal dir. Quines facultats ocultes per la brutalitat amaga la senyora més decorosa, suposo. I algú va trucar a la porta. Endavant. L'empleat xinès va entrar i va tancar la porta. Ho va fer amb delicadesa, amb parsimònia, però decidit, i es va acostar a la taula on era el senyor Joyce. «Si no li sap greu, senyor, que podríem tenir unes paraules en privat», va dir. La precisió refistolada amb la que s'expressava l'empleat sempre feia certa gràcia al senyor Joyce, i en aquell moment va somriure. «No me'n sap gens, Chin-sen», va respondre. «La qüestió que pretenc comentar-li, senyor, és delicada i confidencial». «Bueno, digui». El senyor Joyce va observar la mirada sagaç del seu empleat. Long Chin-sen anava vestit, com era habitual en ell, a l'última moda de la regió. Duia unes sabates de xarol resplendents i uns mitjons de seda alegres.
A la corbata negra hi duia una agulla de perles i rubins i a l'anular de la mà esquerra un anell de diamants. De la butxaca de l'elegant americana blanca li sobresortien una ploma i un bolígraf d'or. Duia rellotge de polsera d'or i al pont del nas un pincenàs invisible. Va fer un petit estossec. Bé, doncs, la qüestió està relacionada amb la causa de la corona contra Crosby, senyor. Sí? Bé, doncs, m'he assabentat d'una circumstància, senyor, que vull creure que dona un altre caire a l'afer. Quina circumstància? Bé, m'he assabentat, senyor, que existeix una carta de l'acusada a la dissortada víctima de la tragèdia. No m'estranyaria gens. Al llarg d'aquests 7 anys no tinc cap dubte que la senyora Crosby ha tingut moltes oportunitats d'escriure el senyor Hammond. El senyor Joyce tenia molt bona opinió de l'intel·lecte del seu empleat i les paraules que triava sempre buscaven dissimular el que realment pensava. És molt probable, senyor. La senyora Crosby deu haver-se comunicat amb el difunt amb freqüència per convidar-lo a sopar amb ella, per exemple, o per proposar un partit de tennis. És el primer que vaig pensar quan m'ho van fer saber. Tanmateix, la carta en qüestió va ser escrita el mateix dia de la mort del senyor Hammond. El senyor Joyce no va moure ni una pestanya. Va continuar observant Long Sin Shen amb el somriure del lleu divertiment amb què acostumava a parlar-li. I qui li ha dit això? D'aquests fets me n'ha donat notícia a un amic personal, senyor. El senyor Joyce sabia que valia més no insistir-hi. Ben segur que deu recordar, senyor, que la senyora Crosby ha manifestat que fins aquella fatídica nit feia setmanes que no s'havia comunicat amb el difunt. I la té, la carta? No, senyor. I què hi diu? El meu amic me n'ha donat una còpia. Voldria estudiar-la, senyor? Oh, valdria més. Long Sin Shen es va treure una voluminosa bitlletera d'una butxaca interior. Estava plena de papers, de dòlars de Singapur en bitllets i de cromos de paquets de tabac. D'aquell garbuix es va treure una quartilla de paper prim de carta i la va deixar davant del senyor Joyce. La carta deia el següent: aquesta nit l'R no hi serà. T'haig de veure sens falta. T'espero a les 11. Estic desesperada i si no vens no responc de les conseqüències. No entris amb el cotxe. Firmat L. Estava escrit amb la lletra fluida que ensenyaven els xinesos als col·legis estrangers. Sorprenia que la lletra, tan impersonal, no s'adigués gens amb el mal averany d'aquelles paraules. I què li fa pensar que aquesta nota l'ha escrita la senyora Crosby? Confio plenament en la veritat del meu informador, senyor, va respondre Long Sin Shen. I és un aspecte fàcilment demostrable. Estic convençut que la senyora Crosby li podrà confirmar a l'acte si la va escriure ella. Des que havia començat la conversa, el senyor Joyce no havia deixat de fixar-se en el digne rostre del seu empleat. Arribats a aquell punt, va pensar que potser amagava un lleu indici de mofa. És inimaginable que la senyora Crosby escrigués una carta com aquesta, va dir el senyor Joyce. Sí, si això és el que pensa, senyor, no cal dir que la qüestió mor aquí. El meu amic només m'ho fa saber perquè, com que treballo per a vostè, li podria interessar conèixer l'existència d'aquesta carta abans de fer-lo saber al fiscal adjunt. Qui el té l'original? Va preguntar secament el senyor Joyce. Long Sin Shen no va fer mostra de percebre cap canvi d'actitud en la pregunta ni en l'estil de plantejar-la. Ben segur que deu recordar, senyor, que després de la mort d'en Hammond va transcendir que havia tingut relacions amb una xinesa. És ella qui està en possessió de la carta ara per ara. Allò era una de les coses que havia fet girar amb més contundència l'opinió pública contra el Hammond. Es va saber que feia mesos que tenia instal·lada a casa una xinesa. Ni un ni l'altre van dir res durant una estona. En realitat, ja s'ho havien dit tot i havien quedat perfectament entesos. Li agraeixo el gest, Xi-Seng. Meditaré com cal la qüestió. Entesos, senyor. Creu convenient que així ho transmeti al meu amic? Em sembla que val més que es mantinguin en contacte, va respondre el senyor Joyce amb un to seriós. Sí, senyor. L'empleat va sortir sense fer soroll. Va tornar a tancar la porta amb parsimònia i va deixar el senyor Joyce amb les seves cabòries. L'advocat es va mirar la còpia de la carta de la Leslie, escrita amb aquella lletra polida i impersonal. L'inquietaven unes lleus sospites. El tenien tan desconcertat que va fer l'esforç per no pensar-hi més. Devia haver-hi una explicació senzilla per a aquella carta i segur que la Leslie seria capaç de donar-la a l'instant, però per l'amor de Déu, n'urgia alguna d'explicació.
Es va alçar de la cadira, es va guardar la carta a la butxaca i va agafar el salacot. Quan va sortir es va trobar Long Xinsheng escrivint atrafegat al seu escriptori. «Surt una estona, Xinsheng», va dir. «El senyor George Reed té hora a les 12, senyor. On li dic que ha anat?» El senyor Joyce li va dedicar un petit somriure. Li pot dir que no en té la més petita idea, però ell sabia perfectament que Long Xinsheng estava al cas que en aquell moment anava a la presó. Si bé el crim s'havia comès a Balanda i el judici s'havia de celebrar a Balandabaru, com que a la presó no tenien cap excusat per tenir detinguda una dona blanca, havien dut a la senyora Crosby a Singapur. Quan la van fer passar a la sala on l'esperava ell, li va oferir la mà prima i distingida amb un somriure agradable. Anava tan ben vestida com sempre, amb senzillesa, i duia els cabells abundosos i clars pentinats amb esment. «No esperava veure't aquest matí», va dir molt digne. Era com si la rebés a casa. «Com et trobes?», va preguntar ell. «Estic la mar de bé, moltes gràcies. Per un moment em va semblar veure-li un deix de divertiment als ulls. Aquest lloc és fantàstic per una cura de repòs». El guarda es va retirar i els va deixar sols. «Seu, si us plau», li va dir la Leslie. Ell va agafar una cadira. No sabia ben bé com començar. La veia tan indiferent que se li feia pràcticament impossible dir-li el que havia vingut a dir. Tot i que no era bonica, hi havia una cosa agradosa en la seva aparença. Tenia elegància, però era l'elegància d'una bona criança, sense un xic de l'artifici dels cercles socials. Només mirant-la, sabies amb quina mena de gent es feia i en quina mena d'entorn havia crescut. La seva fragilitat li atorgava un refinament singular. Era impossible associar-la amb la més lleugera noció de vulgaritat. «Tinc moltes ganes de veure en Robert aquesta tarda», va dir ella amb la veu animada i natural. Era un plaer sentir-la parlar. Tenia una veu i un accent molt característics de la classe que pertanyia. «Pobret meu, aquest turment l'ha ben afectat. Dono gràcies que en cosa de dies s'haurà acabat. Només falten 5 dies. Ai, ja ho sé, cada matí quan em llevo em dic, un menys», va somriure llavors, com ho feia a l'escola quan s'acostaven les vacances. «Per cert, oi que fa setmanes que no comunicaves per cap via amb el Hammond quan va tenir lloc la catàstrofe?» I posaria la mà al foc. «Sí, l'últim cop que ens vam veure va ser en un partit de tenis a casa dels McFarren. Em sembla que no hi vaig intercanviar ni 2 paraules. És que tenen 2 pistes i no ens va tocar jugar junts. I no li vas escriure, oi? No. N'estàs segura, oi? Del tot?» Va respondre amb un lleure somrís. No tenia motiu per escriure-li si no era per convidar-lo a menjar o a jugar a tenis, i feien mesos que no feia ni una cosa ni l'altra. Va haver-hi un temps en què us havíeu fet molt vosaltres. Com és que vas deixar de convidar-lo? La senyora Crosby va arronsar aquelles espatlles tan primes. Amb el temps, la gent em cansa. No tenien gaire en comú. No cal dir que, quan va estar malalt, amb el Robert vam fer tot el que vam poder per ell. Però aquest darrer any, o potser ja en fa 2, s'ha trobat força bé i ha tingut molt d'èxit. Estava molt sol·licitat i no semblava necessari d'inundar-lo invitacions. N'estàs segura que no hi havia res més? La senyora Crosby va dubtar per un instant. Bé, suposo que no passa res si t'ho explico. Havíem sentit tocar campanes que vivia amb una xinesa i en Robert va dir que no el volia veure més per casa. Jo mateixa l'havia vista. El senyor Joyce seia amb una butaca de respatller recte, descansant la barbeta amb la mà i amb la mirada clavada a la Leslie. S'ho havia imaginat? Que quan havia deixat caure aquell comentari, les ninetes negres de la dona se li havien omplert de cop per una mil·lèsima de segon amb una somorta llum vermella? Esgarrifava. El senyor Joyce es va remoure a la butaca. Va parlar molt a poc, triant bé les paraules. Crec que és la meva obligació dir-te que hi ha una carta amb la teva lletra adreçada a en Geoff Hammond. La va observar amb deteniment. Ella no es va bellugar gens, ni tampoc li va canviar el color de la cara, però va trigar una estona en contestar. En altres èpoques li havia escrit notetes per demanar-li alguna cosa o perquè em portés no sé què quan sabia que havia d'anar a Singapur. Aquesta carta li demana que vingui a veure't perquè el Robert és de viatge a Singapur. Ai, és impossible, no ho he fet mai això. Val més que la llegeixis tu mateixa. Se la va treure de la butxaca i li va donar. Ella li va donar una ullada i amb un somriure de menyspreu li va tornar. Aquesta lletra no és meva. Ho sé, però diuen que és una còpia exacta de l'original.
Aleshores sí que la va llegir, i a mesura que avançava va patir una transformació espantosa. El seu rostre, esblanqueït, es va tornar esgarrifós de veure. Va adquirir un to verd. De sobte, va ser com si se li enfosés la carn i la pell li tibés fort sobre els ossos. Els llavis se li van replegar fins a ensenyar les dents. Semblava que fes una ganyota. Va mirar de fit a fit al senyor Joyce amb els ulls que li sortien de les conques. El que ell va veure en aquells moments va ser una calavera. «I què implica això?», va dir la Leslie en veu baixa. Tenia la boca tan resseca que només va ser capaç de deixar anar un so ronc. Ja no era ni la veu d'una persona. «Això depèn de tu», va respondre ell. «No l'he escrita jo, et juro que no l'he escrita. Vigila bé el que dius. Si l'original està escrit amb la teva lletra, de res no et serviria negar-ho. Seria una falsificació. Seria difícil demostrar-lo. Més fàcil seria demostrar que és autèntica». Una esgarrifança va recórrer aquell cos esprimatxat, però el front li tenia plegat de cotes de suor. Va treure un mocador de la bossa i es va eixugar els palmells. Va fer una altra llambargada a la carta i va esguardar el senyor Joyce de reüll. «No té data. Si l'hagués escrita jo i me n'hagués oblidat, podria ser que fos escrita fa anys. Si em dones temps, provaré de recordar-te les circumstàncies». Ja m'hi vaig fixar que no tenia data. Si aquesta carta arriba a les mans del fiscal, interrogaran els Mossos. No trigarien d'esbrinar si algú va dur la carta en Hammond el dia de la seva mort. La senyora Crosby es va estrènyer les mans amb força i va trontollar-se a la cadira. «Et ben juro que jo no he escrit aquesta carta». El senyor Joyce va restar en silenci una estona. Va apartar la mirada d'aquella cara angoixada i va observar el terra. Rumiava. «Vistes les circumstàncies, no cal que insistim més en aquesta qüestió», va dir pausadament quan per fi vaig trencar el silenci. «Si l'amo d'aquesta carta considera convenient fer-la a mans de l'acusació, estàs previnguda». Les preguntes del senyor Joyce feien pensar que no tenia res més a dir-li, però tampoc no va fer cap gest d'anar-se'n. No va mirar la Leslie, però era conscient de que ella s'estava molt quieta a la cadira. La dona no va badar boca. Al final va ser ell qui va parlar. «Bé, doncs, si no tens res més a dir-me, em sembla que me'n torno al bufet». «La persona que llegís aquesta carta, què podria creure que significa?», va preguntar ella en aquell moment. «Doncs sabria que has mentit a posta», va respondre. «Quan?». «Has dit clarament que feia 3 mesos com a mínim que no tenies cap mena de comunicació amb en Hammond». «Tot plegat ha estat una bona sostregada per mi. El que va passar aquella nit horrorosa va ser un malson. No és estrany que em fugi algun detall de la memòria. Seria una desgràcia, quan la teva memòria ha reproduït amb tanta exactitud cada petit detall de l'intercanvi amb el Hammond, que hagués oblidat un aspecte tan important com el de la nit de la seva mort. Ell havia vingut a veure't al bungalow per desig explícit teu». «Bé, no és que m'hagués oblidat. És que després del que va passar em feia por d'esmentar-ho. Vaig pensar que cap de vosaltres no em creuria si confessava que havia vingut convidat per mi. Ara veig que va ser una bestiesa, però vaig perdre els papers i un cop vaig haver dit que no m'havia comunicat amb en Hammond, no vaig tenir altre remei que aferrar-me a la mateixa versió dels fets». Arribats a aquest punt, la Leslie ja havia recuperat la seva admirable contenció i va rebre la mirada inquisitiva del senyor Joyce amb franquesa. La seva delicadesa desarmava qualsevol. «En aquest cas, se t'exigirà que expliquis per quin motiu has demanat a en Hammond que vingués a veure't quan en Robert passava la nit fora». Ella va mirar de dreta a l'advocat. Ell s'havia equivocat creient que aquells ulls eren insignificants. Eren uns ulls esplèndids i, si no anava errat, ara li espurnejaven les llàgrimes. Se li trencava una mica la veu. Era una sorpresa que estava preparant en Robert. El mes que ve fa anys. Em constava que volia una arma nova i ja saps que jo sóc molt beneita en aquestes coses de la casa. Volia parlar-ne amb el Geoff. La intenció era que ell la comprés per mi. Potser no recordes exactament els detalls de la carta. Te la vols tornar a mirar? No vull, es va afanyar a dir. A tu et sembla una mena de carta que una dona escriuria a un conegut més aviat llunyà per consultar-li la compra d'una arma? Bé, doncs, diria que és força exagerada. És cert que m'expresso en aquests termes jo. Estic disposada a reconèixer que és prou poca solta, va somriure. Ara, al cap i a la fi, en Geoff Hammond no era un conegut llunyà. Quan va estar malalt, ben bé que el vaig tenir de cura com una mare. Li vaig demanar que vingués quan en Robert era fora perquè el Robert no volia que entrés a casa. El senyor Joyce estava cansat de seure tanta estona a la mateixa posició. Es va aixecar i va recórrer la saleta de banda a banda un parell de vegades, triant bé les paraules del que volia dir. Tot seguit,
Es va repenjar al respatller de la cadira que havia ocupat. Va parlar a poc, amb un to de profunda gravetat. Leslie Crosby, vull parlar-te molt, però molt seriosament. Aquesta causa era peix al cova. Per mi, només hi havia un aspecte que requeria una explicació. Que jo sabés, havies disparat un mínim de 4 vegades en Hammond quan ja era a terra. Costava de creure que una senyora delicada, espantada i continguda de mena, de caràcter amable i instints refinats, hagués sucumbit a un rampell tan absolutament forrassenyat. Ara bé, podia passar, esclar. Malgrat que en Geoffrey Hammond era una persona molt apreciada i ben valorada, jo estava disposat a demostrar que era un d'aquells homes capaços de cometre el crim del que l'acusaves per justificar els teus actes. El que va transcendir després de la mort, que havia conviscut amb una xinesa, ens donava una bona base per tirar d'aquí. Li restava la compassió que podria haver inspirat. Estaven decidits a aprofitar el rebuig d'aquesta relació, el rebuig que aquesta relació hauria suscitat en la ment de tota persona digna. Aquest matí he dit al teu marit que tenia molt a coll avall que t'exonerarien, i no ho deia pas per donar-li ànims. Hauria jurat que els Perit no haurien tingut ni temps de sortir de la sala. Es van mirar els ulls. La senyora Crosby estava estranyament immòbil. Era com un ocellet, paralitzat per la fascinació d'una serp. Ell va continuar parlant amb el mateix to assossegat. Però aquesta carta ha donat un caire del tot nou a la causa. Jo sóc el teu assessor jurídic. Et presentaré davant del jutjat. Accepto la història tal com me l'expliques i articularé la teva defensa basant-me en el que em dius. Pot ser que em cregui el que declares, però també pot ser que ho posi en dubte. El deure de l'advocat defensor és convèncer al tribunal de que les proves presentades no justifiquen el que es dictamini d'un veredicte de culpabilitat i qualsevol opinió particular que et pugui tenir sobre la culpabilitat o la innocència del seu client és del tot irrelevant. Es va quedar parat d'advertir un lleu somriure als ulls de la Leslie. Encuriosit, va dir amb un to sec: no em negaràs que si en Hammond va fer cap a casa teva va ser perquè tu li havies demanat empreses i, si m'ho permets, a Mistèria? Dubtosa per un instant, va semblar que la senyora Crosby ho meditava. Bé, doncs, podem demostrar que un dels Mossos va dur la carta al seu bungalow i que va anar en bicicleta. Mira, no donis per fet que la gent serà més curta de gambals que tu. La carta els despertarà unes sospites que ningú no s'havia plantejat. No et diré què vaig pensar jo personalment quan vaig veure la còpia. No vull que m'expliquis res més del que necessito per salvar-te la pell. La senyora Crosby va deixar anar un xiscle estrident. Es va alçar d'un bot, blanca i esglat. No deus creure que em podrien penjar! Oh, si arribessin a la conclusió de que no vas matar en Hammond per defensa pròpia, els pèrits tindrien l'obligació de proposar un veredicte de culpabilitat. Se t'acusaria d'homicidi. El jutge es veuria obligat a condemnar-te a mort. Però què poden demostrar? No ho sé què és el que poden demostrar. Això ho saps tu. Jo no ho vull saber. Però si se'ls desperten les sospites, si comencen a indagar, si interroguen els indígenes, què és el que poden esbrinar? De sobte, la dona es va enfonsar. A plom, pom! Va caure a terra abans de que fos a temps d'agafar-la. S'havia desmaiat. Va buscar aigua per la sala, però no hi havia i no volia que els molestessin. La va estirar a terra i, agenollat al seu costat, va esperar que reviscolés. Quan va obrir els ulls, va quedar molt turbat per l'espant esfereïdor que va veure. No et moguis encara, li va dir. D'aquí no res et trobaràs millor. Ai, no deixis que em pengin, va xiuxejar ella. Va esclafir en un plor histèric, mentre ell mirava de calmar-la parlant-li fluixet. Déu meu senyor, controla't, li va dir. Ai, dona'm un moment. La seva valentia era colpidora. Ell es va adonar de l'esforç que feia per recuperar les bones maneres i no va trigar a tranquil·litzar-se altra vegada. Deixa'm que m'alci. Ell li va oferir la mà per ajudar-la a aixecar-se. La va agafar pel braç i la va acompanyar a la cadira. S'hi va deixar caure, cansada. Ai, no em diguis res durant una estona, va dir ella. Entesos? Quan finalment va parlar, va ser per dir una cosa que ell no s'esperava. Va deixar anar un lleu sospir. Temo molt que ho he embolicat tot, va dir. Ell no va respondre i es va tornar a fer el silenci. No és possible d'aconseguir la carta? Va dir ella al final. Dubto que me n'haguessin parlat si la persona que la té no estigués disposada a vendre-la. Qui és? La xinesa que vivia en casa d'en Hammond. Per un moment, els pòmuls de la Leslie van acusar un toc de color. En demana gaire? Em sembla que s'ha fet una idea molt perspicaç del valor que té.
No crec que la puguem aconseguir si no és pagant-ne una gran suma. Deixaràs que em pengin? Però anem a veure. Creus que és tan senzill com això? Aconseguir una prova judicial tan inoportuna? Equival a subornar un testimoni? No tens cap dret a fer-me una insinuació com aquesta. I aleshores, què em passarà? Doncs no sé, la justícia ha de fer el seu camí. Va perdre el color de cop. Va ser un petit calfred per tot el cos. Em poso a les teves mans. Evidentment, no tinc cap dret de demanar-te que facis res deshonest. El senyor Joyce no comptava amb el fet que aquella veu tremolosa, que contrastava tant amb la seva contenció habitual, li resultaria tan intolerablement commovedora. Se'l mirava amb humilitat als ulls i ell va pensar que si li reforçava la súplica el perseguirien tota la vida. Al capdavall no podien fer res per ressuscitar el pobre Hammond. Vés a saber quina devia ser l'autèntica explicació d'aquella carta. No era just concloure que ell havia matat en Hammond sense motiu aparent. Feia molt que vivia a Orient i la seva concepció de l'honor professional potser no era tan inflexible com ho havia estat 20 anys enrere. Tenia la vista clavada a terra. Va decidir fer una cosa que sabia que era injustificable, però tenia un nus a la gola i sentia un cert ressentiment per la Leslie. Li va fer fins i tot vergonya dir-ho. No sé exactament quina és la situació del teu marit. A ella li va pujar el vermell rosat a les galtes i se'l va mirar de reüll. Té moltes accions en estany i una petita participació en 2 o 3 plantacions de cautxú. Vull creure que podria trobar els diners. Però li hauríem d'explicar per què són. La dona es va quedar callada un instant. Aparentment rumiava. Encara està enamorat de mi. Faria qualsevol sacrifici per salvar-me. Realment cal que la llegeixi, la carta? El senyor Joyce va arrufar una mica el front i, com que ella s'hi va fixar, va continuar parlant. En Robert és amic teu fa temps. No et demano que facis res per mi, sinó que salvis un home amable i simple com ell de tot el dolor que es pugui. El senyor Joyce no va respondre. Es va aixecar per anar-se'n i la senyora Crosby, amb elegància natural en ella, li va estendre la mà. Estava atiborrada pel que havia passat i semblava demacrada, però va fer el cor fort per acomiadar-se'n amb gentilesa. És molt amable prenent-te totes aquestes molèsties per mi. No sé com dir-te com n'estic d'agraïda. El senyor Joyce va tornar al seu despatx. Es va seure, encara en silenci, decidit a no fer res de feina. I va cavilar la qüestió. La seva imaginació li va provocar tot d'idees estranyes. Es va estremir una mica. Al final va sentir el truc discret a la porta que esperava. Va entrar Long Shin Sen. Ara sortia a prendre el tiffin, senyor, va dir. D'acord. No sabia si li feia falta res abans de que me'n vagi, senyor. Em sembla que no. Ha buscat una altra hora per al senyor Red? Sí, senyor. Vindrà a les 3. Molt bé. Long Shin Sen va fer mitja volta, es va dirigir cap a la porta i en va agafar la maneta amb els seus dits llargs i prims. Aleshores, com repensant-s'ho, es va girar. Vol que digui res a aquesta persona que és amic meu, senyor? Malgrat que Long Shin Sen parlava un anglès admirable, la R encara li costava, de manera que va pronunciar-ho persona. Quina persona? Sobre la carta que la senyora Crosby va escriure al difunt senyor Hammond, senyor. Ui, ni me'n recordava. Ho he comentat a la senyora Crosby i ella diu que no ha escrit mai res de semblant. És obvi que és una falsificació. El senyor Joyce va agafar la còpia de la butxaca i li va donar a Long Shin Sen, que no va reaccionar davant del gest. En aquest cas, senyor, entenc que no hi hauria problema si aquesta persona entregués la carta al fiscal adjunt. Cap ni un. Ara bé, no veig per què en pot treure el seu amic. La persona en qüestió, senyor, creia que era la seva obligació per interès de la justícia. Mai de la vida em ficaria el nas en afers d'algú que només vol complir la seva obligació sincent. Els ulls de l'advocat i els de l'empleat xinès es van trobar. No planava ni l'ombra d'un somriure sobre els llavis de cap d'ells, però es va entendre a la perfecció. Ho entenc, senyor, va dir Long Shin Sen, però, estudiant jo la mateixa causa a la corona contra Crosby, considero que, si aquesta carta es difongués, perjudicaria la seva clienta. Sempre he tingut en molt gran estima la seva perspicàcia jurídica, Shin Sen. Se m'ha acudit, senyor, que si podés convèncer aquesta persona, amiga meva, perquè aconseguís que aquesta xinesa que té la carta es la fes arribar, evitaríem un bon enrenou. El senyor Joyce feia gargots de cares al seu paper assecant distretament. Entenc que el seu amic és un empresari. En quines circumstàncies creieu que hauria temptat a cedir la carta? Ell no la té, la carta, la té la xinesa.
Ell és família d'aquesta senyora. És un ignorant. Desconeixia el valor d'aquesta carta fins que aquesta persona, que és amic meu, li va dir: I quin valor li ha atorgat? $10.000, senyor. Verge Santa! I on vol que trobi $10.000, la senyora Crosby? Ja li dic ara que la carta és falsa. Va alçar els ulls cap a Long Xinchen mentre parlava. L'empleat es va mostrar indiferent a l'estirabot. Va continuar al costat de l'escriptori, mesurat, impassible i observador. El senyor Crosby és propietari d'una octava part de la plantació de cautxú de Baton i d'una sisena de la del riu de Selatan. Conec una persona que li prestarà els diners si presenta aquest patrimoni com a garantia. Vostè coneix molta gent? Sí, senyor. Doncs miri, ja els pot dir a tots que se'n vagin a pastar fang. No aconsellaria mai al senyor Crosby que pagués ni un cèntim més de $5.000 per una carta que admet una explicació ben senzilla. La senyora xinesa no té intenció de vendre la carta, senyor. Li ha costat molt de convèncer-la a la persona que conec. No serveix de res oferir-li menys de l'import que se li indica. El senyor Joyce va estudiar Long Xinchen uns 3 minuts pel cap baix. L'empleat va entomar la inspecció inquiridora sense trobar-se. Va mantenir una actitud respetuosa, amb la mirada baixa. El senyor Joyce coneixia aquell home. Un noi espavilat en Xinchen, va pensar. Vés a saber quan en traurà ell de tot plegat. $10.000 és una quantitat molt elevada. Ben segur que el senyor Crosby pagarà abans de veure com pengen a la seva esposa, senyor. El senyor Joyce es va tornar a aturar. Quines altres coses sabia en Xinchen que no deia? Devia estar molt segur de la seva bassa si estava tan poc disposat a negociar com era evident. S'havia fixat aquell import perquè qui fos que tenia la veu cantant sabia que era el màxim de diners que en Robert Crosby podia aconseguir. I on és ara la xinesa? Va preguntar el senyor Joyce. S'ha instal·lat a casa d'aquesta persona, amiga meva, senyor. Està disposada a venir aquí? Jo crec que és millor que hi vagi vostè, senyor. El puc acompanyar a la casa aquest vespre i ella li donarà la carta. És dona molt ignorant, senyor, i no n'entén un borrall d'ella de talons. No pensava pas donar-li cap taló, i duré bitllets. Sí, seria pèrdua de temps molt valuós portar menys de $10.000, senyor. M'ha quedat molt clar. Aniré a dir-ho a aquesta persona després que m'hagi pres el tífing, senyor. Molt bé, quedem davant del club a les 10 del vespre. Serà un plaer, senyor, va dir Long Xinchen. Va fer una lleu reverència al senyor Joyce i va sortir de l'estança. El senyor Joyce va sortir a dinar també. Va anar al club i allà, com s'esperava, hi va trobar el Robert Crosby. Seia amb una taula plena de gent i quan li va passar pel costat buscant lloc, el senyor Joyce li va tocar l'espatlla. M'agradaria que parléssim uns segons abans de que no te'n vagis, va dir. I tant que sí, ja em diràs quan et va bé. El senyor Joyce ja havia decidit com abordar-ho. Va jugar una tanda de bridge després de dinar per fer temps fins que el club es buidés. En aquell moment, en Crosby es va acostar a la taula de joc i va observar el joc fins que es va acabar la partida. Els altres jugadors van reprendre cadascú el seu cafè i van quedar ells dos a soles. Company, ha passat una cosa ben desafortunada, va dir el senyor Joyce en un to que pretenia treure tant de ferro com pogués a l'assumpte. Sembla que la teva dona va enviar una carta a en Hammond demanant-li que anés al bungalow la nit que el van matar. Però això és impossible, va exclamar el Crosby. Sempre ha dit que no havia tingut cap mena de comunicació amb el Hammond. Sé de bona font que feia un parell de mesos que no el veia. La cosa és que la carta existeix. La té una xinesa que vivia amb el Hammond. La teva dona volia fer-te un regal per l'aniversari i esperava que en Hammond l'ajudaria a aconseguir-lo. Amb la sostregada emocional que va patir després de la tragèdia, li va fugir del cap i com que havia negat haver-se comunicat amb el Hammond en una ocasió, li va fer por reconèixer que s'havia equivocat. Ha estat una gran desgràcia, no cal dir-ho, però m'atreviria a dir que tot té la seva lògica. En Crosby no va dir res. La seva cara grossa i vermella tenia una expressió de perplexitat absoluta i el senyor Joyce es va sentir alleugerat i exasperat alhora per la seva incomprensió. Malgrat tot, el patiment que havia viscut l'home d'ençà de la catàstrofe en el fons havia tocat la fibra sensible de l'advocat i la senyora Crosby havia endevinat la tecla quan li havia demanat que l'ajudés, si no per ella, pel seu marit. No cal que t'expliqui que seria molt incòmode si aquesta carta acabés a les mans de l'acusació. La teva dona ha mentit i li demanarien que donés una explicació. Canvia una mica les coses si en Hammond no va importunar-la, sinó que va arribar a la casa convidat. No costaria gens despertar als pèrits una certa indecisió. El senyor Joyce va vacil·lar. Tenia davant seu un moment per decidir.
Si al moment s'hagués prestat a l'humor, hauria pogut somriure pensant que estava prenent una decisió molt important, però que l'home per qui la prenia no era ni vagament conscient de la seva importància. Si en algun moment en Crosby barrinava aquesta qüestió, s'imaginaria que el que el senyor Joyce feia es considerava part de les atribucions habituals de qualsevol advocat. Estimat Robert, no ets tan sol client meu, ets un amic. Jo crec que hem d'apoderar-nos d'aquesta carta. Costarà molts diners. Si no, m'hauria estimat més no dir-te res. De quan estem parlant? $10.000. Però això és una morterada. Entre una cosa i l'altra, amb la recessió, voldria dir gastar-me tot el que tinc. Pots aconseguir-lo sense tardança? Bueno, vull creure que sí. El bon Jan d'en Charlie Meadows segur que m'ho avança posant-li les accions que tinc en estany i aquestes dues plantacions on tinc participacions. Llavors, ho faràs? Bé, doncs, hi ha altre remei? No, si vols que absolguin a la teva dona. En Crosby es va posar vermell com un perdigot. La boca li penjava d'una manera força estranya. Però és que no ho entenc. Bé deu tenir una explicació. M'estàs dient que la trobarien culpable? No la poden penjar només per haver il·luminat un animalot execrable. Esclar que no la penjarien. Potser la inculpen d'homicidi involuntari només. Segurament al cap de 2 o 3 anys seria fora. En Crosby es va aixecar d'un salt, amb el rostre encongit, angoixat de l'espant. 3 anys? Aleshores va semblar que la seva calmosa intel·ligència s'adonava d'alguna cosa. El seu pensament era una foscor on de cop i volta va esclatar un relàmpec i si bé la foscor successiva era igual de pregona, li quedava el record d'una cosa no vista però potser albirada. El senyor Joyce va veure que les manasses vermelles d'en Crosby, apreses i endurides per totes les feines a les que havia sumès, tremolaven. Quin era aquest regal que em volia fer? Bé, diu que et volia regalar una arma nova. Un cop més, aquella cara grossa i encesa va pujar un to més fosc del vermell. Quan cal tenir els diners preparats? Se li advertia un deix estrany a la veu, mentre deia allò. Semblava com si parlés escanyat per unes mans invisibles. Aquest vespre a les 10. He pensat que podries dur-los al meu despatx cap a les 6. Has quedat amb la dona que vingui? No, hi aniré jo. Et duré els diners i jo t'acompanyaré. El senyor Joyce el va mirar amb fermesa. Creus que hi ha cap necessitat? Em sembla que val més que em deixis a mi tancar el tracte personalment d'aquesta vegada. Són els meus diners, oi que sí? Doncs jo també vindré. El senyor Joyce es va arronsar d'espatlles. Es van aixecar i van fer una encaixada. A les 10 es van trobar al club, que aleshores era 8. Tot en ordre? Va preguntar el senyor Joyce. Sí, duc els diners a la butxaca. Doncs som-hi, doncs. Van baixar les escales. El cotxe del senyor Joyce els esperava a la plaça, on a aquella hora regnava el silenci. En atansar-hi, Long Xin-Chen va aparèixer de l'ombra d'una casa. Es va seure al costat del conductor i li va donar indicacions. Van passar per davant de l'hotel de l'Europe i el Sailor's Home va tombar per enfilar-se al Victoria Street. Allà els comerços xinesos encara eren oberts. Els més romancers feien rons al carrer i per la calçada, bicitaxis, automòbils i garris contribuïen a l'enrenou. De sobte, el seu cotxe es va aturar i en Xin-Chen es va girar cap a ells. Em sembla més millor si a partir d'aquí anem a peu, senyor, va dir. Van baixar i van prendre la marxa. El seguien un parell de passos enrere. Tot seguit els va demanar que s'aturessin. Quedin-se aquí, senyor, ja entro jo a parlar amb aquesta persona. Va entrar a una botiga que donava al carrer on hi havia 3 o 4 xinesos drets darrere d'un taulell. El van veure que parlava amb un home sapat que duia un vestit de lona i una grossa cadena d'or al pit. L'home va donar una llambregada ràpida cap al carrer a les fosques. Va lliurar al Xin-Chen una clau i l'empleat va sortir on eren ells. Va fer un gest als 2 homes que esperaven i es van munyir per una porta de la paret lateral de la botiga. Ells el van seguir i es van trobar al peu d'unes escales. Si s'esperen un segon, encendré un misto, va dir ell sempre tan eficient. Pugin, si us plau. Aguantava un llumí japonès per il·luminar-los, però amb prou feines dissipava la foscor, així que van pujar darrere de la seu a les palpentes. Al primer pis va obrir una porta amb clau i un cop a dins va encendre un llum de gas. Entrin, si us plau, va dir. Era una habitació petita i quadrada, amb una finestra, i l'únic mobiliari consistia en 2 llits baixos xinesos tapats amb unes estores. Al racó hi havia un bagul luminós amb un forrellat molt treballat i a sobre una safata ronyosa amb una pipa d'opi i un llumet. A l'estança respirava una lleu olor d'agre de la droga. Es van asseure a Long Xin-Chen
i els va oferir unes cigarretes. Poc després va obrir la porta el xinès gras que havia vist darrere del taulell. Es va dir bon vespre en un anglès molt correcte i es va seure al costat del seu compatriota. La xinesa està arribant, va dir en Xinxen. Un novellet de la botiga va entrar una safata amb una tatera i unes tasses i el xinès els va oferir un te. En Crosby no en va voler. Els xinesos parlaven fluixet entre d'ells, però en Crosby i el senyor Joyce es van quedar ben callats. Al final es va sentir una veu fora. Algú deia alguna cosa en veu baixa, així que el xinès va anar a obrir. Tot seguit va dir 4 paraules i va fer entrar la dona. El senyor Joyce la va observar. N'havia sentit a dir moltes coses des de la mort d'en Hammond, però no n'havia vist mai. Era rodanxona, no gaire jove, amb una cara ampla. Anava maquillada amb polvorets i colorets. I les celles eren una fina ratlla negra, però feia l'efecte de ser una dona amb personalitat. Duia una jaqueta blau cel i una faldilla blanca, una indumentària ni del tot europea ni del tot xinesa. Als peus sí que hi duia unes plantofletes xines de seda. Portava unes feixugues cadenes d'or al coll, exclaves d'or als canells, arracades d'or i unes agulles d'or treballades als cabells negres. Caminava a poc a poquet, amb l'aspecte d'una dona segura d'ella mateixa, però amb un pas una mica cansat, i es va seure al costat de l'On Xinxen, que li va dir alguna cosa. Assentint, ella va donar una ullada indiferent als dos blancs. «Té la carta?», va preguntar en Joyce. «Sí, senyor». En Crosby no va dir res, només va treure el feix de bitllets de $500. En va comptar 20 i els va donar en Xinxen. «Vol comprovar que hi sigui tot?». L'empleat els va comptar i els va donar el xinet sapat. «I és tot, senyor». El xinès els va tornar a comptar i se'ls va ficar a la butxaca. Va tornar a parlar amb la dona i ella es va treure una carta de la pitrera. La va donar a en Xinxen, que li va donar un cop d'ull. «És el document correcte, senyor», va dir, i estava a punt de lliurar-lo al senyor Joyce quan en Crosby li va rebassar. «Deixa'm llegir-la», va dir. El senyor Joyce el va observar llegint i després li va allargar la mà. «Val més que me la donis a mi». En Crosby la va plegar amb parsimònia i se la va guardar a la butxaca. «No, me la quedo jo. Prous diners m'ha costat». El senyor Joyce no va replicar. Els 3 xinesos van contemplar la petita discussió, però el que en pensaven, si és que en pensaven res, era impossible de saber amb els seus rostres impassibles. El senyor Joyce es va aixecar. «Em necessita per res més avui, senyor?», va dir l'On Xinxen. «No». Sabia que l'empleat volia quedar-se per cobrar la part acordada dels diners, així que va interpel·lar en Crosby. «Estàs?». En Crosby no va respondre, sinó que es va aixecar. El xinès els va acostar a la porta i els va obrir. En Xinxen va trobar un cul d'espelma i el va encendre per il·luminar-los a baixada, i els 2 xinesos es van acompanyar fins al carrer. Van deixar la dona asseguda al llit en silenci fumant una cigarreta. Un cop vam ser fora, els xinesos els van deixar i se'n van tornar cap amunt. «Què en faràs d'aquesta carta?», va preguntar-li el senyor Joyce. «Guardar-la». Van caminar fins on s'esperava el cotxe i el senyor Joyce va oferir dur el seu amic a casa. En Crosby va remenar el cap. «I aniré caminant». Va dubtar un instant, arrossegant els peus. La nit que va morir en Hammond, havia anat a Singapur, en part, per comprar-me una arma de la qual el senyor que coneixia es volia desprendre'l. Bona nit. Amb una esgarrapada, va desaparèixer entre la foscor. El senyor Joyce havia intuït correctament com aniria el judici. Els pèrits van entrar a la sala amb tota la intenció d'absoldre la senyora Crosby. Ella va portar-hi proves pel seu compte. Va donar la seva versió dels fets de manera molt senzilla i directa. El fiscal era un home simpàtic i resultava evident que la seva obligació no li reportava cap gran plaer. Va fer les preguntes necessàries amb un to de desaprovació. El seu al·legat de l'acusació podia haver-ho estat de la defensa i els pèrits van trigar menys de 5 minuts en emetre el seu veredicte. No es va poder impedir l'aplaudiment ensordador en què va ser rebut per la gernació que omplia els jutjats de gom a gom. El jutge va donar l'enhorabona a la senyora Crosby i ella va sortir lliure. Ningú no n'havia expressat reprovació més abrandada de la conducta del Hammond que la senyora Joyce. Era una dona lleial a les seves amistats i havia insistit als Crosby que s'instal·lessin amb ella al passat al judici, de tan convençuda com estava ella i tothom del resultat, fins que enllestessin els tràmits per anar-se'n. Era impensable que la pobra Leslie, tan estimada i tan valenta, tornés al bungalou on s'havia produït l'horrible catàstrofe. A 2:15, el judici ja havia acabat i en arribar a casa dels Joyce els esperava un dinar esplèndid. Tenia preparats uns còctels i la senyora Joyce va fer un brindis en honor a la Leslie. Era una dona xerraire i serida i en aquella ocasió estava animadíssima. Sort en tenien, perquè la resta no deien res. No va sospitar perquè el seu marit no parlava mai
Gaire i els altres dos, és natural, estaven cansadíssims i després de la prolongada tensió a la qual havien estat sotmesos. Durant el dinar va enfilar un monòleg brillant i impetuós. Tot seguit els va servir el cafè. Ara, nois, va dir amb la seva alegria i ànima habituals, us toca descansar i després de berenar farem un passeig amb cotxe per la costa. El senyor Joyce, que només dinava a casa de tant en tant, havia de tornar a l'oficina, òbviament. Temo molt que jo no podré, va dir el Crosby. Haig de tornar a la plantació sens falta. Avui? No pot ser, es va queixar ella. Sí? Ara mateix, fa massa temps que no hi paro els peus i tinc negocis que urgeixen, però t'agrairé d'allò més que acullis a la Leslie fins que hàgim decidit què farem. La senyora Joyce estava a punt de protestar, però el seu marit li va impedir. Si se n'ha d'anar, se n'ha d'anar. No cal parlar-ne més. Hi va haver alguna cosa en el to de l'advocat que va fer que l'esposa se'l mirés de reüll. Es va mossegar la llengua i es va fer un moment de silenci. Després va tornar a parlar amb en Crosby. Si em disculpeu, me n'aniré ara mateix, per poder arribar abans que no es faci fosc. Es va aixecar de la taula. Que m'acompanyes fora, Leslie? I tant. Van sortir plegats del menjador. Ai, trobo que és molt desconsiderat per part seva, va dir la senyora Joyce. Bé deu saber que la Leslie el vol a prop en moments com aquest. Segur que no se n'aniria si no fos del tot necessari. En fi, aniré a comprovar que tinguin preparada l'habitació de la Leslie. Li cal repòs absolut, és evident, i després divertir-se. Se'n va anar de la sala i ell es va tornar a seure. Poc després va sentir que el Crosby engegava el motor de l'automòbil i amb un gran escàndol feia cruixir la grava del caminat de l'entrada. Es va aixecar i va passar al saló. La senyora Crosby estava parplantada just al centre, amb la mirada perduda, i la mà hi tenia una carta oberta. La va reconèixer. Ella el va veure que entrava i ell es va adonar que estava blanca com un mort. Ho sap, va dir ella. El senyor Joyce, que se li va tensar i li va agafar la carta. Va encendre un misto i va calar foc al paper. Ella va contemplar com es consumia. Quan ja no va poder aguantar-lo amb la mà, el va deixar caure a les rajoles del terra i junts van veure com el paper s'arrugava i s'ennegria. Finalment, el va trepitjar fins que només va quedar el cendre. Què és el que sap? Ella se'l va mirar detingudament i dins dels ulls li va néixer una mirada estranya. Era menyspreu o desesper? El senyor Joyce no ho tenia clar. Sap que en Geoff era el meu amant. El senyor Joyce no es va moure gens ni va emetre cap so. Feia anys que era amant meu. Va començar a bon punt, va tornar de la guerra. Sabia que havíem de vigilar molt. Quan van començar a ser amants, jo vaig fer veure que me n'havia cansat d'ell, i quan en Robert era a casa rarament venia. Jo feia cap amb cotxe amb un lloc que tots dos coneixíem, i ell m'hi anava a buscar 2 o 3 cops per setmana. I quan en Robert anava a Singapur, venia al bungalou cap al tard, quan els criats ja s'havien retirat. Ens veien constantment, i cap ànima vivent no en sospitava mai. Després, més cap aquí, fa un any, va començar a canviar. Jo no entenia què li passava, no em podia creure que ja no m'estimés. Ell sempre ho negava, estava frenètica, li vaig muntar numerets. De vegades em feia la sensació que em detestava. Oh, si sabessis quin martiri que vaig passar. Va ser un infern, sabia que ell ja no em volia, però no el pensava deixar marxar. Quin patir, quin sofriment, l'estimava, li havia donat tot, era la meva vida. I aleshores em va arribar que vivia amb una xinesa. No me'n sabia venir, me'n feia creus. Al final la vaig veure amb els meus propis ulls, caminant pel poble, amb les seves pulseres i els collarets d'ors, una xinesa vella i rabassuda. Era més gran que jo. Quin horror! Al Kampong tothom sabia que era la seva amant, i quan li vaig passar pel costat, ella em va mirar i vaig entendre que sabia que jo també li era amant. El vaig fer cridar. Li vaig dir que l'havia de veure. Tu has llegit la carta. Va ser una bogeria per part meva. No sabia el que em feia. Tant m'era tot. Feia 10 dies que no l'havia vist. Era una eternitat. I l'últim cop que ens havíem dit adeu m'havia abraçat, m'havia fet petons i m'havia dit que no patís. Doncs va dels meus braços als d'ella. Havia estat parlant en veu baixa, amb contundència, i en aquell instant va callar i es va refregar les mans. Aquesta maleïda carta.
sempre havien parat molt de compte. Ell sempre estripava qualsevol paraula que jo li enviava, tan bon punt l'havia llegida. Com podia jo saber que aquesta la deixaria intacta? Va venir i li va dir que coneixia l'existència de la xinesa. Ell ho va negar, va dir que eren enraonaies de la gent, i prou, i em bullia la sang. No sé ni què li vaig dir. Ahir, com em vaig odiar en aquell moment. El vaig fer miques, li vaig dir tot el que vaig poder per ferir-lo. El vaig insultar, l'hauria pogut escopir a la cara, i al final em va donar l'atac. Em va dir que estava ben tip de mi, i que no em volia tornar a veure mai més, que em tenia avorridíssima, i al final va reconèixer que allò de la xinesa era cert, que feia anys que es coneixien, des d'abans de la guerra, i que era l'única dona per qui realment sentia alguna cosa, i la resta era tot un passatemps. També m'havia dit que s'alegrava que ho sabés i que per fi el deixaria tranquil. Després no sé què va passar. Vaig perdre els estreps, vaig tenir un atac de ràbia, vaig agafar el revòlver i li vaig disparar. Vaig deixar anar un crit i em vaig adonar que l'havia encertat. Va començar a fer tentines i va córrer cap a l'eixida. Jo li vaig anar al darrere i vaig tornar a disparar. I va caure i me li vaig acostar i li vaig disparar i disparar i disparar i disparar fins que el revòlver va fer clic, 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 i vaig saber que havia gastat tots els cartutxos. Per fi es va aturar, esbufegant. Feia una cara que ja no era humana. Estava deformada per la crueltat, per la ràbia i pel dolor. No s'hauria imaginat ningú que aquella dona tranquil·la i refinada fos capaç d'una passió tan endemoniada. El senyor Joyce es va enretirar una mica. Estava totalment esglaiat de veure com estava. Allò no era una cara, sinó una màscara esfereïdora i balbucejant. Aleshores, va sentir una veu que es cridava des d'una altra habitació. Una veu forta, amable i riallera. Era la senyora Joyce. «Vine, Leslie, bonica, que ja tens feta l'habitació! Oi, deus estar morta de son!» Ui! De mica en mica, les faccions de la senyora Crosby van retornar al seu lloc. Les passions esbossades tan nítidament van quedar ben allissades, com s'allissa un paper rebregat amb la mà, i al cap d'un minut ja feia una cara serena, calmada i tesa. Estava un xic pàl·lida, però els llavis li dibuixaven un somriure afable i agradós. Tornava a ser una dona ben educada i distingida i tot. Es va mirar en Joyce, el va somriure i va dir: «Ara vinc, Dorothy, estimada, em sap molt de greu de donar-li tanta feina». Molt bé. Fin. ¡Qué estrés! ¡Anda, ¡Qué pájara! ¡Qué pájara! Pero ¿no os da a entender como que él sabía que esa noche iba a pasar algo y por eso no destruyó la carta? ¿Y le dejó la carta a la otra? Yo creo que él sabía que esa noche iba a pasar algo y dijo: yo dejo la carta y que la china se lleve la pasta. La china con la persona, que la persona yo creo que era el chinés que ayudaba al otro. Claro, porque estaba ahí una persona. Él se da cuenta de que era mentira, porque él iba a Singapur a buscar un arma. Y ella sabía que él iba a Singapur a buscar un arma. Entonces él en ese momento se da cuenta de que ella lo está engañando. Por eso ella dice, ella sabe que es el meu amant. Pero está guay, está chulo. ¿Qué hora es? Las 8:30. Mira, pues no he tardado. Bueno. Bueno, ahora viene cuando lo matan. Ahora lo matan de verdad. Espérate, papá. Vamos, si me permitís que aclaremos un par de conceptos. Espera, ya está, perdón, qué torpe. Solo un par de conceptos. Si os acordáis de la anterior novela, Dolores, esta. Sí, de la anterior, de la primera, ahora aquesta. Esto no es un curso de cómo cargarnos a nuestra pareja. O sea, entender cómo mató Dolores a quién, esta a este. Sí, es verdad, parece eso. Es información.
son novelas, es literatura. Que vosotras queráis sacar notas y apuntes, eso no tiene nada que ver. Digo que siempre se aprende, pero no es la misión nuestra, no es nuestra misión no es enseñaros a según qué cosas, no. No, vale, luego te... Pero eso no quiere decir que, aclarado esto, porque claro, Ay, me voy a comer. cada vez estamos sacando un tema que se aproxima más, entonces, ¿que queréis tomar notas? Bien, pero que no es... Pero claro, es anecdótico que novela a novela estemos dando un paso más. O sea, con tu amante en este caso. Si voleu aprendre punts, és cosa vostra, no és una idea nostra. Però veieu que a vegades se n'en surt. De 2 llibres, 2 en surten. Teniu present això, Dels dos llibres que hem plantejat, les 2 protagonistes s'han salvat, O sigui, hi ha moltes possibilitats de que us surti bé.